agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Jornades Internacionals de Dirección Musical Cristóbal Soler. Sí, ya está en marcha la tercera edición. Está prácticamente en el Ecuador. Va a comenzar esta mateixa semana, dilluns, y durante toda la semana, formació i més formació, però també bona música. I és que músics joves van a aprendre a adquirir coneixements al voltant de la direcció musical. I tot això ho podem aprofitar nosaltres, sobretot l'últim dia, divendres, que anem a conèixer al detall quina és la programació, el ritme que prenen aquestes jornades, perquè hi haurà un concert final divendres en la plaça de l'Església de Benirredrà, amb sorpresa inclosa. Prenguem bona nota. Ja veuen els convidats que m'acompanyen, que van a donar-nos tots els detalls perquè són els encarregats, per a bé i per a mal, d'aquestes jornades que ja està per a la tercera edició. Com a director artístic, porta el seu nom, les jornades. Cristóbal Soler, bona vesprada. Bona vesprada, és un plaer. També ens acompanya com a coordinador, responsable i director de les jornades, Vicent Mengual, bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, tornem a veure un any més, afortunadament, ja són tres les edicions. Amb el teu permís, Vicent, Cristóbal, quin seria el balanç d'aquest tercer any ja de les jornades en Benirredrà? Està donant millor resultat del que s'esperava? És un balanç molt positiu. En el moment que un projecte ja complís tres anys, l'alumnat el tenim complet, venen alumnes de tota la geografia espanyola, tenim gent de Navarra, gent d'Oviedo, gent que repeteix, gent nova. Per això dic jo que realment el balanç és molt positiu i jo me sento molt feliç que els projectes, que sempre crec que en essència són importants quan tenen continuïtat, com el que està tenint en Benirredrà. Bueno, ja podem dir que en aquestes terceres jornades, tercera edició, que això ha vingut ja per a quedar-se. Vicent, anem a recordar quin és l'objectiu. Estem parlant de jornades internacionals de direcció musical. Doncs bé, com dius, ha vingut per a quedar-se, com va dir Cristóbal, una tercera edició, la veritat és que és un èxit, i com a objectius com a tal, realment és aprofundir en tot allò que engloba el camp de la direcció musical, tant a nivell musical pròpiament com a nivell personal, a nivell humà i sobretot en el nivell del tracte de les emocions en els propis músics que tenim en la banda. Per tant, Cristóbal, són molts factors els que influeixen en el rodatge, no? En l'aprenentatge durant tota aquesta setmana, no només la qüestió tècnica, hi ha també molt de sentiment, molta qüestió d'actitud, hi ha molts factors. Així és. Un dels temes més importants és la part psicològica de com liderar un grup humà, perquè el nostre instrument, com tots sabeu, això es diu direcció musical, perquè està plantejat per a dirigir agrupacions musicals, perfectament no sols una banda de música, un cor, una rondalla, una orquestra, amateur, professional, però en si l'essència són un grup de persones, en el que nosaltres hem de ser capaços de comunicar, i a més jo sempre parlo d'aquesta metàfora, tot això és un llenguatge que és la comunicació no verbal, la comunicació expressiva, la comunicació de emocions, la música trata de comunicar emocions al públic. Entonces jo sempre dic, nosaltres, encara que donem l'esquena físicament al públic, l'agrupació que tenim davant és el mostre espill, que refleja aquesta comunicació d'emocions. Entonces, profundicem sobretot, ja no només en la tècnica de la comunicació gestual, sinó com, d'alguna manera, motivar, inspirar a la gent que tenim davant. És fonamental.
fonamental. I, a més, en Benidorm és ideal, perquè la banda és una banda en la que tota la gent ve als assajos de manera vocacional. No sols això, sinó també hi ha una gran escola de música en l'edat mitjana. La mitjana d'edat que tenim en la banda, que poden ser 13 anys, 14, 15, adolescents. Sí. I ja sabem tots... És... La llavor que està assegurada. Exacte, no? Entonces, clar, jo als meus als alumnes els dic, bueno, és un repte, perquè segurament potser és més fàcil en edats que potser prenen atenció, no? En edats que prenen atenció, sí. O ja quan ja són adults que entenen que, bueno, que tenen que estar ahí escoltant, amb paciència, però d'alguna manera captar l'atenció als adolescents per nosaltres és un repte, i si aconseguim, això vol dir que estem fent-ho bé. I se trata de aquestes idees que parlem pels matins. Els matins es dediquem a fer tècnica, a analitzar partitures, després ho hem de posar en pràctica en els assajos que tenim cada dia. Cada dia les vull esperar en la plaça, que a més m'encanta, a l'aire lliure, feia calor, però la gent està allà a gust fent música. Ho estem passant bé. Estem parlant d'assajos, per això dèiem que hem d'aprofitar aquests espectacles públics. Són assajos oberts, no?, al públic, que s'aprofiten al mateix temps. Sí, bueno, tots sabem la situació en la que estem, que portem l'últim any. Aleshores, dins de lo que és el projecte de les jornades, hem cregut convenient obrir-los al públic, fer-los a la plaça. És una forma també de dinamitzar el poble, és una forma de que la societat musical isca a l'exterior, que diguen, nosaltres no hem parat, nosaltres continuem endavant. I és una forma de que el poble també senga que a poc a poc anem a intentar recuperar la normalitat. Estem parlant d'unes jornades, jo no sé, en aquesta tercera edició, com anà l'evolució pel que fa al número d'inscripcions? N'hi ha un tope, està a complir-se el tope, ha anat augmentant, la diversitat de procedències, es nota un canvi o es manté la vida? A veure, realment el tema de les inscripcions sí que és de veres que tenim un límit, perquè per el tema de pràctiques i tot no disposem d'un temps il·limitat de lo que és l'agrupació musical. Aleshores sí que hi ha un límit en quant a alumnes actius, que són aquells que dirigeixen l'agrupació. Sí que n'hi ha alumnes oients que venen simplement a totes les classes teòriques i tot, l'únic que no fan és no participar en els assajos, no dirigeixen els assajos. Aquest nombre, els oients, és il·limitat, els alumnes actius en són 10, i sí que ha hagut una evolució. Recordem el primer any, sols va vindre un alumne de fora de la Comunitat Valenciana, que va vindre de Navarra. L'any passat ja vam començar a obrir, va vindre gent de Madrid també, i enguany, com va dir Cristóbal, gent d'Oviedo, gent de Múrcia, gent de Madrid, gent de Navarra i de tota la geografia de la Comunitat Valenciana. Aleshores, més que mai, estem dient que ja és un producte posicionat a nivell musical en l'Estat. Abans de preguntar-ho a ell, toca preguntar-ho a un altre per la falsa modèstia, de ben segur que és així. Jo suposo que els pilars estan més que fonamentats d'aquestes jornades amb el duet que tenim davant, però jo suposo que una vegada ja consolidada en el que és la teoria, no?, aquests coneixements, l'atractiu de tindre a Cristóbal Soler, la seva trajectòria, és una figura reconeguda. Suposo que això atrau també a l'alumnat que participa a les jornades. Sense dubte, és a dir, la gent que no coneix en persona Cristóbal, simplement en llegir el currículum es dona compte de quin perfil és, de quina persona és, però hi ha un punt més allà, és quan el coneixen, ahí és on canvia tot. És a dir, tu pots tindre el que dic jo, el negre sobre blanc queda molt bonic, però fins que no coneixes a les persones no saps realment si aquest negre sobre blanc val la pena o no pagar la pena. En aquesta ocasió puc assegurar tots els alumnes, i jo sóc alumne de Cristóbal, el fet diferencial que té és el tracte en la persona. Independentment que ja és la carrera que ha tingut i el currículum que té i tota l'experiència, és el tracte el que fa el fet diferenciador. Així no, com diuen el caràcter dels valencians que abracem, Cristóbal no és que t'abraça i no el deixa escapar. Aleshores, aquest fet diferencial, que és el tracte personal, és el tracte humà, és allò que transcendeix a tota la part teòrica. I no sols per als alumnes que venen a les jornades, sinó per als músics que tinc en la banda també. Si aquest projecte no tinguera la banda de música, no podria funcionar. Cada any tindrà més gent que vol participar, ja no parlo d'alumnat, sinó de músics, simplement per el fet de poder compartir les 2 hores d'assaig en una figura com Cristóbal, ja ho diu tot. Totalment d'acord, Cristóbal. Gràcies, Vicent. Totalment d'acord. Diguem que és el que estava comentant, per a mi és la diferència. Els meus instruments són les persones. Entonces, jo sempre he entès que
el que tinguis que dir, el que tinguis que mostrar, té que ser a través dels fets. De fet, ahir ja començàvem la classe introduint quina és la funció d'un director, quina és la funció d'un líder. Es dona d'exemple en els fets. Jo preferis que no parleu, jo preferis que feu i que ixe fet estiga acord en el que vosaltres mostreu i vosaltres vos diu i les vostres ensenyances. Entonces, com dic, jo com a mestre sempre se dic, jo vaig a intentar d'alguna manera mostrar en fets, en ixe tracte, com diu, no? d'aproximar no? a les persones, comunicar a les persones a través sempre dels valors fonamentals. Avui en dia n'hi ha un grandíssim mestre, Hannon Kurz, no? que deia que cada vegada més la societat n'hi ha més persones normals però menys humanes. Entonces, la nostra funció, que estem davant de gent jove, d'adolescents, jo crec que la nostra funció és compensar i tractar a través de la música d'humanitzar. Estem parlant de Benirredrà, és l'escenari d'aquestes jornades de direcció musical, jornades internacionals, Cristóbal Soler. Des de l'Ajuntament es reconeix el que està aconseguint-se amb aquestes jornades, tot el suport, i ja es reconeix des de la Corporació Municipal aquesta activitat associativa, també lligada a la música, amb l'escola, la banda. Ahí hi ha una activitat molt especial, l'activitat musical. Sí, a veure, l'Ajuntament des del minut 1 es va volcar en aquest projecte, no sols en aquest projecte, l'Ajuntament, amb la figura d'Emilio Falquet, que ja malauradament ens va deixar a desembre de forma sobtada, i actualment en la figura de la nova alcaldessa, Elena, sempre està recolzant qualsevol iniciativa de la societat musical. Aquest projecte no és un projecte xicotet, aquest projecte el que fa és posicionar no tan sols la societat musical, sinó el nom de Benirredrà al llarg de tot l'estat. No debades, el que ha comentat antes, ve gent de totes les parts de l'estat. I possiblement, si no és per aquestes jornades, no vincularíem Benirredrà amb un fet musical o amb un fet associatiu o cultural. Aleshores, l'Ajuntament des del minut 1 ha estat donant-nos suport i ha estat impulsant aquest projecte. I no només l'Ajuntament de Benirredrà, també hem de dir que està la col·laboració de la Generalitat Valenciana, de l'Institut Valencià de Cultura i de l'Associació Espanyola de Directors d'Orquestra, a més de l'Ajuntament de Benirredrà. L'any que ve continuaran les jornades. Jo no sé si es plantegeu o teniu damunt de la taula la possibilitat d'ampliar, completar, anar afegint altres, no sé, altres elements. Les jornades, està obert? Sí, realment jo crec que l'apertura, el que estàs parlant, és el present ja, el futur, me refereixo a l'apertura, igual com està oberta al públic, no? Pels assajos, també se pot plantejar que ara ja està fent gravacions, en un moment donat a obrir algunes classes online, i que, de fet, jo ja tinc seguidors de Sud-amèrica, d'Estats Units, d'Europa, que en el moment que obric jo algun projecte online, entren per via de streaming. Entonces, jo crec que cada any que se pot plantejar una línia a l'hora de donar a conèixer el grup un poc més ample, que avui en dia ja tenim plataformes que ajuden a donar aquesta cobertura ben ampla. Donar aquesta difusió internacional més, donar una passa més. Tot acabarà este pròxim divendres, després de les sessions formatives, ja a les 7 de la vesprada, divendres, en la plaça de l'Església de Benirredrà, un concert molt especial que hi ha sorpreses, no? Doncs bé, com dius, el divendres farem el concert de clausura de les jornades i sí, aquest any n'hi haurà sorpreses, per desgràcia, hi haurà sorpreses. És a dir, tots sabem la marxa sobtada de, com he dit, l'exalcalde de Benirredrà, Emilio Falquet, a desembre passat, ens va deixar de forma sobtada, va ser un cop molt dur per a tota la societat, no tan sols la musical, per suposat que la musical, sinó a tota la societat del poble de Benirredrà. I les jornades es desenvoluparan com a tal, farem el concert de cloenda com a tal, els alumnes dirigiran les seues peces, les seues obres, s'entregaran els diplomes, i una vegada conclòs aquest apartat del concert, per dir-ho d'alguna forma, el que farem serà retre un xicotet homenatge a la figura d'Emilio, es projectarà un vídeo dels seus moments que ha compartit amb la nostra societat musical, amb la banda,
I tocarem una peça que bueno, li he dedicat a Emilio, és un pas doble que li he composat a la seva memòria, és un regal que des de la societat musical li han volgut fer a Emilio, no tan sols el Emilio com a figura, que s'ho mereix, per suposat, per tota la tasca i per la feina que va fer, i com dic, el primer responsable de que aquest projecte hagi eixit avant ha sigut Emilio. Aleshores, nosaltres tenim un sentiment que estem en deute amb la figura d'Emilio, li han volgut fer aquest xicotet regal i li fem a Emilio i li fem a tot el poble de Benirredrà. Aleshores, quan acabi, diguem, l'apartat acadèmic del concert, vindrà un apartat un poquet més emotiu, que serà recordar la figura d'Emilio Falquet amb la projecció del vídeo i amb l'estrena del pas doble que va dedicat a la seva memòria i amb el seu nom. Jo no sé si es pots avançar algun aspecte d'aquesta peça. Com el planteges, aquesta composició en homenatge a Emilio Falquet? Doncs la veritat és que no és fàcil perquè al final quan s'ajunta els sentiments personals, les vivències que tens amb aquesta persona i el fet de que des del primer moment es volgui en qualsevol iniciativa que tu tingues i que li portes damunt de la taula, no és fàcil enfrontar-lo. Un pas doble, nosaltres tenim una concepció d'un pas doble que és una cosa alegre, que és una cosa festiva, però sí que hi ha sèries de pas dobles que es coneixen com a pas dobles més sentats, que són més seriosos, que són, diguem, més cerimoniosos, val? Aquest pas doble és d'aquest any, no és un pas doble festiu, no és un pas doble per a celebrar, és un pas doble cerimoniós, un pas doble sentat, és un pas doble per a recordar, i el que em vaig plantejar jo simplement era fer una cosa senzilla com era ell, perquè ell era una persona molt senzilla, però que fora digne de la figura que representava Emilio. No puc dir res més, si volen escoltar-lo, divendres a la plaça de l'Església Benirredrà. A partir de les 7, ese concert Cloenda en la plaça de l'Església de Benirredrà, i a partir de les 8, que està previst que estigui el lliurament de diplomes perquè hi ha certificats per als participants i després un sopar, no? Sempre amb seguretat. Cristóbal, ja per a finalitzar, com a director artístic de jornades, aquells joves músics que diguen, pues m'agradaria tocar el palo de la direcció musical, però que estan ahí, que no s'acaben d'atrevir, què els diria? Bueno, que és un món molt emocionant, és un món d'entrega, és un món passional i a més és un món que és per a tota la vida. Vull dir, si prenen la decisió, la tenen que prendre tenint en compte que això ja se queda. I és una filosofia de vida, pues, com he dit ja, molt passional i molt, molt dedicat també. Pues Cristóbal Soler, Vicent Mengual, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquestes terceres jornades de direcció musical, jornades internacionals Cristóbal Soler, que tenen lloc a la localitat de Benirredrà. I allí ens veiem tots divendres a les 7 per a disfrutar d'aquest fantàstic concert, amb aquesta sorpresa, aquesta estrena, amb aquest pas doble dedicat a Emilio Falquet. Moltíssimes gràcies, enhorabona. A vosaltres, gràcies. Moltes gràcies per tot, gràcies. Posem nosaltres el punt i final a aquest temps de magazín. Hem vist que estem a l'exterior, estem sense la mascareta, estem mantenint la distància, però la mascareta sempre en la butxaca per allò de la responsabilitat, perquè això encara no s'ha acabat i depèn de tots nosaltres. Portar la mascareta i ens la posem quan no puguem mantenir aquesta distància de seguretat. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.